Ha començat la campanya contra la processionària del Pi a Mallorca. A més dels esforços municipals per reduir la població d'aquest insecte, tan perjudicial pels pins, a Marratxí també requereix la col·laboració ciutadana. Marratxí té una població de pins molt elevada, que com per tot es veu afectada per la plaga de processionària. És difícil d'erradicar i no existeix un mètode infal·lible. Avui ha començat un any més la campanya de lluita contra la plaga mitjançant escopetes i cartutxos de baix gramatge. Per nosaltres és una campanya molt important perquè no només una actuació directament de l'àrea de medi ambient, sinó que és una actuació directament en consonància i a les peticions dels nostres veïnats. De sempre, nosaltres, com tenim una població molt residencial, amb molt de jardins i moltes zones verdes, però el primer que feim a partir d'avui és, amb personal de la nostra brigada de medi ambient, actuant directament en cada una de les peticions dels particulars que ens fan arribar, pues, que tenen necessitat d'actuacions. Els trets són el darrer recurs per reduir la població d'orugues. Els tractaments preventius amb trampes químiques es van dur a terme durant l'octubre i ara es pretén eliminar les bosses que contenen les larves d'aquests lepidòpters. Per això l'Ajuntament ha adquirit 25.000 cartutxos que s'utilitzaran en la col·laboració de la Societat de Caçadors de Pòrtol. El que fèiem la primera i segona setmana de febrer, normalment, si falta més, fèiem una setmana més, però els dissabtes som una brigada de 15-20 persones i anem aquí on l'Ajuntament ha anat, que són a dir, zones verdes, zones grosses, extensives, perquè l'Ajuntament el que fa són els particulars. A les finques privades de Marratxí que tinguin algun pi afectat, els propietaris ja poden demanar a l'Ajuntament que intervengui. La campanya s'estendrà fins al mes de febrer.